Hola. Hem iniciat ja la segona quincena d'octubre. Ben aviat ens trobarem en la festa de Tots Sants el dia 1 de novembre. És una festa que, malgrat la seva popularitat, potser no acabem d'entendre què és el que celebrem. Hauré d'il·lustrar-vos una miqueta. Tots els humans, quan comencem a tenir consciència del que som i ens adonem que tenim un futur, manifestem desitjos positius del que voldríem fer i, sobretot, del que voldríem ser. Supose que tots heu pensat alguna vegada que us agradaria tenir un futur amb la màxima felicitat i plens d'afecte i estima, amb un treball que us garantira els recursos mínims per a poder viure aquest tipus de vida. I això sí, acompanyats per persones que us estimen. La fe cristiana, que també ens pot acompanyar en la nostra vida, vol garantir aquests desitjos. Desitjos que tots aspirem a tindre. I és per això que ens ofereix ajuda per poder-ho aconseguir. Des del nostre bateig, iniciem un camí per la vida que té com a finalitat realitzar-nos com a persones que estimen i són estimades. Persones que, malgrat totes les dificultats que van sorgint, són capaces de continuar endavant amb alegria de viure i amb un gran optimisme pel que vindrà. Això que acabe d'explicar, el cristianisme ho anomena fer un camí de santedat. Pel bateig, tots estem cridats a ser sants, és a dir, a poder anar aconseguint aquesta vida bona que tots desitgem tenir. Això sí, amb l'ajut i mestratge de Jesús, el Crist, el qual ens hem proposat seguir. Aquest camí de santedat, de seguiment de Jesús, culminarà quan ens trobem cara a cara davant la presència de l'únic sant, Déu, el nostre Senyor. És per tot això que aquesta és la festa dels qui, amb el seu caminar per la vida, han pogut anar assaborint a poc l'estima i la misericòrdia de Déu, fins al punt de poder-la gaudir plenament en el moment de trobar-se amb ell cara a cara. Els qui encara estem en aquest camí, com tots nosaltres, la celebrem amb alegria, perquè ens resulta molt estimulador i esperonador comptar amb el testimoni i exemple de tants i tants cristians que ho han aconseguit. Des de no fa massa temps, ens ha arribat una altra tradició d'origen anglosaxó que es coneix com Halloween, que té com a fil conductor la por i els personatges de terror. Penseu que aquesta festa pot substituir la nostra? Quina de les dues aporta més valors de felicitat per a la nostra vida? Què en penseu de tot això? Si vols participar personalment,
donant la teua opinió, només has d'escriure el teu comentari. Participa.